L'economista Josep Delgado ha posat sobre la taula que per captar inversió de fora del país cal fer més esforços per anar a buscar inversors i també convencer-los que Andorra és un bon lloc perquè gaudeix d'un règim fiscal baix i d'un règim laboral fàcil i flexible. I és que creu que amb la Llei d'Inversions Estrangeres del 2008 no n'hi ha prou i ha afegit que és difícil trobar alternatives al turisme i que, per tant, és un sector que cal conservar. Això sí, creu que per atraure nous inversors cal anar-los a seduir. Aquestes afirmacions les ha fet en la conferència organitzada pel Cercle Auram d'Andorra i Crèdit Andorrà sobre la inversió estrangera directa a Andorra. Andorra ha creat una llei que podria ser més fàcil, més àmplia, però el que cal és anar a pescar, és a dir, cal crear un departament, cal que algú es dediqui exclusivament a veure quines empreses són empreses amb les característiques que estem dient de valor afegit, petites, que no hagin d'arrossegar grans quantitats ni gran pes, que la distribució física no sigui important, però anar-les a buscar. I per tant, doncs, si s'ha d'anar a Estats Units, si s'ha d'anar a Alemanya, si s'ha d'anar a Xina, a veure quines empreses hi ha d'aquestes característiques i seduir-los, doncs els hem de seduir. Delgado ha explicat que el consum dels no residents del país representa el 68% del PIB d'Andorra i que l'ha situat en els 2.500 milions d'euros el 2009. En aquest sentit, Delgado ha posat de relleu que la renda que redistribueix el Principat sobre els països veïns ascendeix al 56% del PIB i d'aquesta manera ha assegurat que no som un país parasitari, com es pensa des de l'exterior. El primer pas és necessari fomentar la informació, promover la informació, promover coneixement mutu. És a dir, Andorra tiene que dar a conocer al mercat xino què és Andorra, d'on és Andorra i com és Andorra. Esa informació és prèvia per a tots els sectors següents que poden treballar, perquè pràcticament avui en dia Xina coneix molt poc Andorra. De la seva banda, el director de la Fundació Institut Confuci de Barcelona, Ming Kanzu, ha assegurat que Andorra pot ser un lloc atractiu per inversors xinesos, sobretot en el sector turístic, bancari i d'obres públiques. L'expert ha posat de manifest que França rep cada any 500.000 xinesos i creu que Andorra també pot ser destí d'uns turistes que tenen un alt poder adquisitiu. Això sí, ha dit que el que cal és donar més informació d'Andorra a la Xina. Finalment, l'acte també ha comptat amb la presència del president de la Cambra de Comerç, Marc Pantebre, qui ha lamentat les poques empreses que ara mateix compten amb més d'un 50% d'inversió estrangera, que són tan sols 65 de les 8.000 actuals.